Hem tornat a arribar a l'Equador. Bueno, ja marxem del Queen Elizabeth i ara ens n'anem cap a Kibale, que és on hi ha els ximpancers. Ja hi tornem a ser, ja hem tornat a agafar l'autopista d'Uganda i ara hem de fer 40 quilòmetres per arribar fins a Kibale. Ara sí que hem trobat una bona carretera, la carretera més bona de tot Uganda. I no hi passa ningú, anem sols. Ja hem arribat a Kibale. Mira l'habitació. Sense saber-ho hem anat amb el mateix lodge dels que vam dormir ahir a Queen Elizabeth. Mira un cor. I ens han preparat aquí l'habitació amb un cor. I flors. Una monada. I aquestes són les vistes que tenim. Aquí al mig de la selva, amb un rierol que passa per aquí. Bueno, aquí ens arriesguem, ens hem ficat sols al mig de la selva. Anem a veure si trobem algun ximpanzé o algun mono. I així anem preparats de safari pel mig de la selva. Super preparats. Ens hem trobat uns monos. Se'ns està fent de nit i no sabem com sortir d'aquest bosc. Ara anem caminant perquè si no ens haurem de quedar a dormir per aquí. Perquè aquí no hi ha cobertura, no hi ha senyal. No sé com trobarem la sortida. No sé, carinyo, no era aquest camí? No, era aquest, segur?